Actualment, tots fem fotografies amb els nostres mòbils. Però com podem garantir que aquestes imatges perdurin en el temps per a les futures generacions? Et donem 5 consells perquè les fotografies que fas avui puguin conservar-se en els arxius de demà. Treu partit de les funcionalitats del teu mòbil. Selecciona la qualitat d'imatge més alta. Comprova que les funcionalitats de data, hora i ubicació són correctes i estan activades. Explora les configuracions de la teva càmera i descobreix noves possibilitats. Millora la qualitat de les teves fotografies. Assegura't que la lent de la càmera està neta. Evita el contrallum, si no és amb intenció creativa, que la font de llum estigui darrere teu. Utilitza la llum natural sempre que puguis i evita el flash. Si tens poca llum, recolza el mòbil sobre una superfície o utilitza un trípode. Comparteix les imatges de forma adequada. Si vols compartir-les amb qualitat original, envia-les per correu electrònic o a través d'un servei d'allotjament de fitxers. Recorda que les aplicacions de missatgeria instantània i les xarxes socials comprimeixen les imatges. Si comparteixes una imatge a la xarxa, fes-ho sempre amb el permís de les persones que hi apareixen. Organitza el teu arxiu digital. Selecciona les fotografies i descarrega-les regularment al teu ordinador. Ordena-les en carpetes per data. Si vols afegir informació addicional, utilitza un programa de gestió d'imatges. Emmagatzema correctament les imatges. Guarda les teves fotos al núvol o l'ordinador i no t'oblidis de fer una còpia de seguretat. Ja ho tens! Les teves fotos d'avui ja estan llestes pels arxius de demà. I si ets un usuari avançat, t'oferim un recurs perquè aprofundeixis en el coneixement de la fotografia digital des de dispositius mòbils. Paràmetres de configuració avançada. Recomanacions tècniques. Consells creatius. Eines d'edició, d'arxiu i emmagatzematge. Consulta la Guia de Fotografia Digital des de Mòbil de la Diputació de Barcelona.